El jutjat d'instrucció número 1 de Figueres investiga un pare de Llançà per enverinar el seu fill de 7 anys amb un medicament per animals. L'home ha perdut la custòdia del menor, que va arribar a estar ingressat a la Vall d'Hebron per la ingesta d'aquest fàrmac. Segons ha sabut l'Agència Catalana de Notícies, el nen ara està fora de perill, tot i que segueix un tractament per pal·liar les seqüeles. El medicament que se li va trobar al cos es subministra a ovelles, porcs i vaques per combatre els cucs. El pare, de 46 anys, hi tenia accés perquè està titulat, tot i que fa 6 anys que es va donar de baixa del Col·legi de Veterinaris de Girona. El jutjat el manté investigat, el que abans es coneixia com a imputat per un delicte de lesions. El menor està cautelarment sota tutela de la Generalitat i l'home només el pot veure puntualment i sempre acompanyat del tutor.